Molt bona actuació dels nedadors i nedadores del Club Natació Banyoles que van participar als Campionats de Catalunya de Salvament i Socorrisme en la modalitat de piscina, celebrats aquest cap de setmana passat a les instal·lacions del Reus Ploms. Els representants banyolins van situar el club en el primer lloc de la classificació per clubs femenina i en la tercera posició a la classificació per clubs masculina. Dissabte va ser el torn de les proves per juvenils, juniors i absoluts i diumenge van entrar en escena les categories inferiors, des de benjamins a cadets. Pel que fa al sistema de competició, cada esportista disputava diverses proves al llarg de la jornada i al final computaven els millors registres aconseguits. En el cas dels més grans, sumaven les 4 millors proves i en el cas dels petits, 3. Destaquen especialment els resultats de la categoria cadet femenina, on les 6 primeres places van ser ocupades per esportistes del Club Natació Banyoles. Mariona Ruiz va ser la millor i la van acompanyar al podi Berta Ventura i Paula Carmona. Darrere seu, i per aquest ordre, hi van quedar les seves companyes de club, Blanca Freixas, Paula Planella i Ariadna Ferrer. Pel que fa a la categoria júnior femení, sobresurt la segona posició final de Bet Balló, mentre que en infantil femení els millors resultats van ser el quart lloc de Jana Terrats i la sisena plaça de Kingston Reed. A les proves de relleus, l'equip del Club Natació Banyoles va aconseguir la victòria en categoria cadet i va ser segon en infantil.